Passem a Pau Francesc, Rosselló Pasqual. Un fort aplaudiment. Bé, bona vesprada a totes i a tots. Algunes persones ja haureu vist la meva carta de presentació a la pàgina web de Compromís per Sueca i al Facebook. I bé, jo vaig a fer un poc diferent. La carta de presentació la podeu veure a internet i ho vaig a fer un poc diferent. Per presentar-me faré 3 preguntes, em respondré i així em coneixereu un poc millor com soc. Les preguntes són qui soc, d'on vinc i per què em presente. Qui soc? Soc Pau Francesc Rosselló, però també soc una treballadora explotada. Soc el guerriller que no va viure xemallat. Soc també una pedra en la barricada. Soc un dels remesners del tio Canya. Soc un maulet lluitant contra els botiflers. Soc la cançó que mai s'acaba. Soc la dona maltractada. Soc la vella de l'estudiant. Soc un mestre lluitant que també està ensenyant. Soc dels ulls del meu món. Soc la paraula silenciada. Soc el vent. Soc l'estaca. Soc el combat contra l'oblit. Soc Joan Fuster, Castellers i l'Ovidi. Soc la flor de la llavor que vau sembrar. Soc el poble per construir. Soc Miquel Grau. Soc Guillem Agulló. I d'on vinc? Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Vinc dels barris obrers. Vinc de les places i dels carrers plens. Vinc de les classes subalternes. Vinc del nord, vinc del sud, de la terra endins, de mar enllà. Vinc de l'escola pública i en valencià. Vinc del respecte als nostres majors. Vinc de les 4 barres. Vinc del país de l'Olivera. Vinc també del 15M, de la primavera valenciana, de les marxes per la dignitat. Vinc del Club Super 3 i, com no, de quan la Nadal volava ja en valencià. I per què em presente? Perquè vull, perquè tinc ganes d'ajudar, perquè vull que assumir la veu del meu poble, perquè ha arribat el dia en què no podem més i llavors ho podem tot.